Bon dia. Avui que és divendres i no tinc gaire feina, bueno, sí que tinc feina però em fa mandra fer-la, us explicaré una mica el tema de la segona oportunitat, perquè hi ha molta gent que té deutes i no sap que es poden acollir a la llei de segona oportunitat, que des de 2015 que funciona, però ara realment quan els jutjats ho estan patant. El jutjat mercantil de Girona està traient els procediments que li posem en 6 mesos, l'últim en 4. Llavors, amb aquesta llei estem aconseguint exonerar els deutes, que vol dir perdonar els deutes de bancs, targetes de crèdit, de proveïdors, sancions lleus, agència tributària, seguretat social, fins a 10.000 euros, només, el deute públic, però la resta, tot. Tenim casos de centenars de milers d'euros perdonats per llei, perquè el jutge diu que es perdonin. Llavors, val la pena, francament, acollir-s'hi ara. Si no ho feu amb mi, m'és igual, feu amb un altre advocat, però feu, si teniu deutes, acolliu-vos a la llei, perquè això els bancs ho acabaran patant, ho acabaran tancant, això. Els bancs tenen un poder que se'n diu dret a la carta, parlen amb el legislador i canvien el que faci falta, i això ho acabaran capant segur, perquè és un coladero, els estan perdonant tots els préstecs. Per tant, si teniu deutes i els voleu cancel·lar, ara és el moment, feu ara, acolliu-vos a la llei de segona oportunitat abans que els bancs ho capin, parlin amb el legislador i capin tota aquesta moguda. Val la pena.